Macondo. Ens trobem a l'Escala, l'Alt Empordà, un bon dia com l'11 del bonic mes de setembre. Ostres, la diada! Escolta, quin dia és avui? Que no me l'hagi perdut. No, avui no és, no pateixis. 1869, sí, ha nascut Caterina Alberti Paradís, més coneguda com... Ashton Dennis. Sí, tu pots. Apa, segueix intentant. Avui parlem d'aquesta persona, com ja he dit abans, de Caterina Alberti Paradís. Ella és una dona en un món d'homes, així és com podem denominar la literatura del llavors, malauradament. Una de les primeres feministes actives en la història. D'aquestes que deixen rastre? I tant! A més, podem afirmar que aquesta persona era una de les primeres corrents modernistes, però això encara no. Tornem a la història. Prové d'una família important de propietaris, sobretot rurals. Els seus pares, en Lluís Albert i la seva mare, Na Dolors Paradís, són els més propers a la nostra protagonista. El seu pare, que controla tot això, ha vist a la seva filla gran, recordem que eren 4 germans, un poder artístic immens. Vols dir que l'incitador al món de l'art és el seu pare? Sí, les dones no podien treballar, però, tot i això, prové de la família d'on prové i potser, només potser, comptava d'avantatges. Tanmateix, per circumstàncies de la vida del pare i l'àvia materna, moren. El germà renuncia a l'herència, ara Catalina Albert és la propietària. No obstant això, no tot és tan bonic. Espera. El pare, el germà, l'àvia, la mare. Sí, la mare està molt malalta i ha de mantenir-la i estar-se per ella. Hem de tenir en compte, això sí, que ens hem saltat gran part de la seva vida i dels seus inicis. Però crec que era necessari per... Bé, un caprici meu. Ja veig, ja. Vinga, va. No t'avancis, ja m'estava deprimint i encara no en sabíem res del nostre protagonista. La Caterina Albert ha passat per l'escola primària i ha estat un any a un pensionat a Girona. I per això podem dir que era una persona autodidacta. Saps per què he esmentat l'àvia abans? No, si no tinc ni idea del prota d'avui. Com vols que interpreti jo això? Amb el poc que sé, de moment, que sàpiga res. Vinga, no t'aturis, digue-m'ho. Bé, estigues-te tranquil·la. Ja arribaràs a saber de qui parlem. Com deia, l'àvia és una persona molt important per la Caterina, donat que va ser la seva principal influència per la lectura i per la literatura, perquè, com sabem tots, les iaies són les persones més fetes en cultura general. Si és que les iaies... Què faríem sense les iaies? Tens raó. Ja de molt jove, na Caterina Albert i Paradís escriu, sí, i escriu per revistes com l'Esquella de la Torratxa, amb la influència del seu pare, que era un diputat republicà, amb àlies Virgili de l'Axeal. I una mica més tard se subscriu a la revista La Renaixença. Ep, aquesta em sona i no puc. Ai, no, com a revista no, com a moviment sí. Bé, no només escriu per aquesta revista, sinó que escriu una obra, la primera i... De renom. Exactament, és Parricidi, que es recull en Drames rurals, també seva, publicada el 1902, i que conta la incivilitat del món rural, la mort salvatge d'un amant, la innocència d'un nadó i la perplexitat i judici del marit de la morta. Ostres, crec que ja vaig lligant el cable. Ja s'acosta, sí. Com heu pogut escoltar, tot molt modernista. El 1898 ja es fa conèixer quan escriu el monòleg La infanticida pels Jocs Florals d'Olot i amb el poema Lo llibre nou publicat a la Veu de Catalunya. I què, se n'assabenten de que és una dona? Sí, diguem-ne que... Escàndol, oi? Sí, escàndol pel fet que estava signada per una tal senyoreta de l'Escala i això va generar rebombori. Però la nostra protagonista no es rendeix mai. De fet,
Ara comença la seva veritable carrera. Un moment. Digues. Crec que ja sé qui és. Només uns epítets més. Sí, clar. De veritat que sí, Clar, si va haver-hi aquell escàndol, dedueixo que no tornarà a firmar amb aquell nom, no? T'apropes. I dius que és modernista, dona i va escriure Solitud. Sí, t'has avançat. Ara en parlarem. Home, i tan natural en mi és Víctor Català. Estava escrit això ja, Bé, el 1905 escriu Solitud. Saps que com els artistes d'abans no érem com els d'ara? Que es barallen per tot, acostumen a formar grupets intel·lectuals o bé artistes. Com per exemple la generació modernista on es trobava Víctor Català. Sí, també succeeix amb la generació del 27 o anteriorment la del 98 o noucentistes. Sí, això ja ho sabem, però el que volia dir era que Solitud havia meravellat en Joan Maragall, amb qui la Caterina va congeniar. Amb el geni del modernisme català, Doncs no ho sabia. Molt bona aquesta, Escolta, de què tracta Solitud? És que jo sóc més de poesia o de Maragall. A això mateix anàvem. La Mila és la protagonista. És una dona casada amb en Matías, un home gandul i amb poca personalitat, que des de l'inici de la història s'està enduent la Mila a l'ermita situada en una muntanya alta. Que estrany. La Mila puja amb ell, però a mesura que va avançant el relat, es va adonant que el seu marit l'està enganyant, Com? que l'està portant a un món de mentida. Com a modernista que ella era, descriu els interessos de la muntanya i la natura com una cosa salvatge i representa l'ànima com un personatge funest. Sí, la Mila no està satisfeta amb la seva vida i veu que ha d'afrontar-la sola. Ostres, tu, llavors és una història de trobar-se a si mateixa. Sí que s'ha de pensar, mare meva. Com diu l'autora, se sentirà tan sola que només trobarà confort en el desig i la passió d'altres homes, com el pastor, que simbolitza la bondat personificada, o l'Arnau. Aquests dos últims personatges apareixen a la seva obra, a Solitud. I com acaba la història? Ah, això no. Vinga, no passa res, per un cop. D'acord. La Mila arriba a conèixer-se, però ha d'afrontar el canvi de vida amb Solitud. Uau! La vida de la Caterina Albert i Paradís està plena d'entrebancs, a més dels addicionals per ser dona. Però ella és una bona defensora del feminisme. Sí, i totes les seves obres ho demostren, però arriben els temps difícils. El noucentisme, la dictadura, la república... Un fotimer de coses no molt bones per a la societat espanyola, ni catalana, i el que tots esperàvem, la baralla d'en Paquito el Chocolatero, els que volien una franja púrpura a la bandera. Com ja ho sabem, en Paquito guanya. I la nostra protagonista... S'ha d'exiliar. Sí, no. I no escriurà en català. Es posarà a escriure en l'idioma del país on s'ha exiliat i de més. No, tranquil·la. Víctor Català segueix escrivint. A menys freqüència, això sí, però acaba publicant Vida Molta el 1949 i Jubileu el 1950. A partir d'aquí escriu les seves penúries i la seva vida en general, en un testimoni, on recull tot d'impediments i entrebancs que ha hagut d'enfrontar per les seves condicions. Ser dona i escriptora. Clar que sí, una dona hecha i derecha. S'ha guanyat el meu respecte. I el meu. I d'altres tantes persones més. I d'importants, Perquè fins i tot li han dedicat obres i monuments. Finalment, recicla totes les seves obres i les recull en el seu llibre Obres completes. Oh, ja? Sí, ja és l'hora. La nostra protagonista mor, dolçament, el 27 de gener de 1966, a l'edat de 96 anys. I fins aquí la vida d'Anna Caterina Albert i Paradís, àlies Víctor Català.